que quan ens van comentar si volíem fer el seminari este, jo vaig dir que sí, i em van dir, bueno, i quin títol hi posem? Pues el dinosaurio perdido, no? Pues ja està. Una cosa aleatòria, no? Claro. I claro, això s'envia a la Territorial, i Territorial pilla al peu de la lletra este títol. Però bueno, aquest títol no és el del seminari. Ja. El seminari és Fósiles vertebrados del Mioceno-Plioceno de la Cuenca del Coll. Això seria el títol real, no? Ja. Dia 19 i 20 d'este mes, de febrero, de enero, perdó, i igual que l'any passat vam fer el primer, este ja serà el segon seminari que fem en el CEMACAM de paleontologia. Pues va parlar-se de moltes coses, sobretot de microvertebrats. El primer dia, el dia 19, es farà una excursió a un llaciment, este de la Cuenca del Coll, que és en el, m'imagino que en el barranc de Gormaget. Es farà una extracció de les mostres, pa posterior ja passar a lo que seria el procés de llevat, tamissat d'esta terra, pa poder traure pues, les peces que realment estan en... És tot el que és la mina de lignito, tot el barranc de Gormaig, tot el que baixa des de dalt del barranc fins a baix. Això és un jaciment que de fa molts anys, que ja han estudiat infinitat d'investigadors i, bueno, i nosaltres ara pues, seguim fent-lo en col·laboració amb la Universitat de València i anem a fer aquesta extracció perquè la gent pues, conega com es fa, com es trau, després com es llava, com es tamissa, com es pilla aquest tipus de fòssil perquè és micro, és molt xicotiu, entonces a simple vista pues, pràcticament no es veu. Després s'ha de passar als binoculars, a les lentes, per poder veure-los i classificar-los. Al CEMACAM, el telèfon que tenen en els folletos estos, que és el Servicam, és el 902 44 43 00, i li demanaran pues, lo que és el número de targeta i el nom i alguns datos més, i, bueno, i a partir d'ahí pues, ja queda inscrit. Són 20 euros la inscripció, o sigui que no és gens cara, i així tenim pues, el DIN, on a part de ser doctors i especialistes, pues, són molt bons amics. I ve Francisco Javier Ruiz, que és doctor en biologia i paleontòleg especialista en micro. Després ve José Vicente Benavent, que és un licenciat, també en biologia, i Belén Lázaro, que és una altra licenciada. I entre els tres pues, donaran les xarxes aquestes.